encara avui són tan opacos els paradisos fiscals. Des de fa temps, el moviment sindical i comissions obreres va insistint en les nostres propostes i plantejaments. Pel maig de l'any passat ho fèrem a Madrid, cridant a la necessitat d'una Europa social. Per l'octubre defendent el treball decent. Per el novembre en defensa de l'ensenyament públic. Per desembre per a que no se n'aprofiten de la crisi. Per febrer a favor del sistema públic de pensions i contra l'edat de jubilació de 67 anys. A l'abril, en defensa de la sanitat pública, perquè ja n'hi ha prou, i en defensa de la memòria històrica. I avui, així una altra vegada, el 1 de maig, per a reivindicar ocupació digna i en defensa de l'estat de benestar. Hem sigut en totes i per això intenten debilitar-nos, perquè el moviment sindical de classe som uns dels eixos estratègics en la defensa dels drets i de les llibertats per a generar igualtat i progrés. Afortunadament, cada vegada són més les veus que diem ja n'hi ha prou. En comissions obreres ho diem a les meses de diàleg social, a Madrid i en el Pavace, i també ho diem i ho direm en el carrer en aquesta mobilització. Així construïm democràcia i estat de benestar els treballadors i les treballadores. Visca la lluita de la classe treballadora, visca el 1 de maig, visquen les comissions obreres. Muchas gracias, Paco. Bueno, compañeras y compañeros, el acto ha terminado. Gracias a todas las personas que habéis participado por vuestra solidaridad, por vuestro compromiso. Os esperamos a todas y a todos en las luchas que vamos a tener y que tenemos en un futuro cercano, antes del próximo 1 de mayo.